por parte del Partido Socialista de Catalunya. La diputada Marta Moreneta tiene la paraula. Sí. Gràcies, president, consellera, president de l'Institut Català de les Dones. De fet, avui estic contenta que finalment s'hagi produït la seva compareixença, perquè que la consellera comparegui a la Comissió d'Igualtat no hauria de produir-se perquè un grup parlamentari ho demani, en aquest cas el meu grup, sinó perquè la llei del Parlament així ho especifica. De fet, nosaltres vam demanar la compareixença i es va aprovar en aquesta comissió el mes d'abril i la llei diu que un mes després d'haver-se aprovat a la comissió hauria de comparèixer la consellera. Per tant, avui me n'alegro immensament que avui la consellera hagi comparegut, però aquest, de fet, no és el motiu principal del que jo li volia demanar. Voldria iniciar la meva intervenció demanant el motiu de la reestructuració que ha fet el seu govern referent als temes d'igualtat. I ho demano perquè no ens queda massa clar i voldria saber si ens ho podria aclarir. Revisant el decret de reestructuració del Departament de Treball, d'Afers Socials i Família respecte als temes d'igualtat i LGTBI, he vist que l'Institut Català de les Dones, he vist que ni l'Institut Català de les Dones ni el desplegament ni l'avaluació de la implementació del compliment de la llei 17/2015 d'Igualtat Efectiva d'Homes i Dones pengen d'aquest departament, sinó que pengen encara de presidència, que de fet és el que diu la llei, estableix la pròpia llei. El que sí que és competència del Departament de Treball, Afers Socials i Família és 1. L'aplicació de la transversalitat de perspectiva de gènere en la planificació i la gestió i l'avaluació de les polítiques departamentals, el seguiment i implantació dels plans d'acció de suport de les empreses i entitats públiques i privades destinats a la incorporació d'igualtat d'oportunitat de dones i homes en les seves organitzacions i el tercer, el desplegament i avaluació de la implantació i compliment de la llei 11/2014 del 10 d'octubre per garantir el dret de les lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per erradicar l'homofòbia i la bisfòbia i la transfòbia. M'agradaria que ens pogués explicar els motius d'aquesta reestructuració. També seria d'interès saber com està l'elaboració i l'aprovació que s'havia de fer amb la col·laboració de l'Institut Català de les Dones la norma d'inclusió de clàusules relacionades amb la igualtat de dones i homes en els contractes i subvencions en l'àmbit d'actuació de l'administració de la Generalitat. En la meva pregunta del ple de fa uns quants mesos vostè em responia que ja tenien a punt la guia de la inclusió de clàusules contractuals. De fet, em responia que el 27 de juliol estava prevista una reunió per acabar de tancar el tema. M'agradaria saber com està en aquest moment. En aquest moment m'agradaria saber com està. També una de les preguntes que tenia per fer-li, però ja m'ha respost, era que tot el tema de l'aprovació del Pla d'Igualtat de Gènere, que ja n'ha parlat i, per tant, em saltaré el paràgraf perquè ja ha quedat prou clar amb la seva explicació. En aquest mateix sentit, també m'agradaria saber com es troba l'aprovació i protocol de prevenció de l'assetjament sexual, que n'hem parlat també, però bé, i l'assetjament per raó de sexe. No fa massa es va aprovar també una proposta de resolució sobre la igualtat de gènere en el treball i per aquesta raó voldríem saber com està l'anàlisi dels llocs de treball per valorar el grau de compliment del principi d'igualtat de retribució de dones i homes per tal de prendre les mesures correctores i erradicar les diferències salarials. També m'agradaria saber. I ja vaig acabant, no seré tan extensa com la meva companya de Ciutadans, però sí que m'agradaria fer un petit parèntesi en el tema dels pressupostos, ja que estem a punt ara de saber com estaran posats i de quina manera. Sí que hi ha una cosa que m'agradaria fer èmfasi i és que també en una pregunta al ple del Parlament li vaig dir que havia baixat el pressupost un 24% i vostè em va dir que això no era veritat. Llavors vaig tornar a buscar les dades perquè vaig pensar, la gent som humans i ens podem equivocar. El 2012 l'Institut Català de les Dones tenia 9.700.000 euros. Estic arrodonint, 704.000, però 9.700.000. El 2015 va passar a 7.500.000 i els pressupostos que encara no vam aprovar, 7.300.000. Per tant, sí que és el 24% respecte al 2012. Això són dades de la Generalitat, no me les invento, són dades que surten en els pressupostos i, per tant, reitero que són aquest 24%, com deia, i la meva pregunta és força evident, i és que si
si el 2012 teníem 9 milions d'euros i ara en tindrem escassament 7 milions, no sé ara com acabarà, però en tindrem 7 milions, m'agradaria saber com podem desplegar la llei d'igualtat si baixa gairebé un 24% respecte al 2012. Per tant, seria bastant aclaridor que m'ho pogués explicar, perquè així ens ho entendríem tots plegats. De totes maneres, també m'agradaria dir que per manteniment de l'estructura de l'ICD, si no ho he mirat malament, tenim aproximadament uns 3 milions d'euros i la resta per transferències corrents sobre els 4 milions d'euros. M'agradaria saber si això continuarà d'aquesta manera o no. I em sembla que ho deixaria aquí perquè la resta ja s'ha comentat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada. Ara té la